Molt bé, doncs, molt bona tarda. Benvingudes i benvinguts en aquest acte de graduació de doctors i doctores de la Universitat Rovira i Virgili del curs 23-24 i també el lliurament dels premis extraordinaris de doctorat del curs anterior, el curs 2022-2023. Com a rector de la Universitat Rovira i Virgili és un plaer donar-los la benvinguda en aquest magnífic espai i en aquest acte que esperem que sigui un acte molt emotiu com se mereix el reconeixement a tota l'activitat màxima del món universitari que és el reconeixement d'aquest diploma, aquest grau de doctor de la nostra universitat. Per començar aquest acte té la paraula la doctora María Ángel Lanuza, que és la directora de l'Escola de Doctorat. Gràcies, rector. Bona tarda a tothom, rector, vicerectora, president del Consell Social, doctor Octavi Bono, padrí de la promoció, coordinadors de programes de doctorat, directors, doctors, graduats i tots aquells que avui ens esteu acompanyant en aquest acte tan especial. Avui les meves paraules són per dir que és un dia de celebració, és un dia de felicitacions i agraïments. I començaré, deixeu-me que comenci per fer les felicitacions per aquest grau de doctor que heu aconseguit, que ja sabeu que és el títol acadèmic més alt que podríeu haver assolit. Per arribar aquí, a tenir aquest títol de doctor, heu dedicat molts anys de la vostra vida a buscar respostes a preguntes difícils de respondre i inclús de formular-les. Però al final heu trobat les respostes. Possiblement heu dedicat molt de temps, molt d'esforç, heu fet segurament també sacrificis, heu superat limitacions, tot un munt de coses que segurament els representants dels graduats avui després ens explicaran amb tota la seva bona disposició. Però, com us estava dient, malgrat les dificultats, heu trobat les solucions, heu trobat les respostes. I això és el que us ha portat a l'èxit acadèmic que avui podem celebrar i que avui simbòlicament us donarem en plan amb aquestes bandes i amb aquests diplomes que us donarem simbolitzant aquesta titulació nova. Avui ens hem reunit teniu un munt de doctors de molts àmbits, de l'àmbit de l'educació, de l'àmbit de la salut, de l'àmbit de les tecnologies, de l'àmbit de les arts, però us volia dir que més enllà de l'especialitat que cada un teniu, hi ha una cosa que ens identifica a tots els doctors, i és que és la capacitat de respondre a preguntes a les quals ningú abans havia sabut donar resposta o fins i tot ningú se les havia plantejades. La resposta és important, el camí també ho és, i ho sabeu, us ha costat, més o menys, però al final hem tingut aquestes respostes que són importants i són importants perquè canvien les coses. Aquestes respostes, aquests descobriments que heu fet vosaltres ens fan canviar els procediments que hi ha actualment, ens poden fer canviar lleis, poden fer canviar el benestar de les persones, la salut, podríem dir el planeta, tot en si pot canviar amb tot això que nosaltres i vosaltres heu anat descobrint i que us porta a aquest assoliment del títol de doctor. I aquestes respostes canvien aquestes coses que estàvem parlant. Per a què? Doncs per construir un futur millor de la nostra societat. Perquè, deixeu-me que ho digui, és d'això del que es tracta el que fem, d'aportar cada un de nosaltres el nostre granet de sorra i vosaltres, com a doctor, us he de dir que heu aportat el granet, una bona paletada o fins i tot un bon camió de sorra que ajudarà a construir aquesta societat. I com tampoc no vull deixar de dir-vos és que, malgrat que heu assolit aquesta fita no és el final d'un camí. El que volia deixar-vos aquí palès és que no és més que una etapa més d'un camí que vau començar quan vau decidir que volíeu dedicar-vos a conèixer coses, a saber coses. Doncs ara teniu un pas més i ara el que espera la nostra societat de vosaltres és que continueu fent allò que sabeu fer i ho feu de la millor manera possible. Aquesta és la responsabilitat que teniu a partir d'ara i
el que us vull dir és que esteu preparats per fer-ho. I per tant, a partir d'ara, allà on comenceu i dediqueu la vostra feina, allà on tingueu el vostre treball, ajudareu a canviar aquesta societat aplicant en el dia a dia de la feina aquells coneixements tan especialitzats, tan d'alt nivell que heu adquirit i també aquelles altres habilitats que en diem transversals, que també s'heu format en competències d'aquestes que sempre diem, competències digitals, de comunicació, de relacions, d'ensenyament, de col·laboració, de lideratge, per ocupar aquells puestos de lideratge en els quals us heu format i que us estan esperant. Aquesta manera de treballar, el que heu de tindre clara, ara que sou doctors, és que la teniu ja impregnada dins del vostre esse, podríem dir, està dins del nostre ADN, del vostre ADN com a doctors. A mi m'agrada, com que me dedico a la neurociència, m'agrada dir que el que realment ha passat és que el nostre cervell, que és plàstic, ha madurat, ha canviat, s'ha anat transformant, ha millorat. I ha millorat perquè ha anat incorporant tota una sèrie d'actituds que són molt concretes i molt típiques dels doctors. Me les he apuntat i totes aquí, n'hi ha un munt, però deixeu-me que en digui unes quantes. Actituds com la innovació, el rigor, l'ètica, la curiositat, la meticulositat, la flexibilitat, persistència, superació, obertura de ment, el criticisme i tantes altres coses que segur que vosaltres esteu pensant. I tot això el que heu fet és omplir una maleta ben grossa amb l'experiència necessària per ser a partir d'ara uns treballadors independents i fer que el vostre treball sigui clau en el que en diem aquesta societat que està basada en el coneixement. Heu de ser imprescindibles per fer una societat que sigui millor. Tenim aquí el representant del Consell Social i també segur que ens en farà referència. És això, aquestes coses en les que estem veient i podem dir que és obtenir aquest títol de doctor que vosaltres heu aconseguit i pel qual us felicitem. Us he dit al començament que estàvem de celebració i havíem de fer felicitacions, però també us volem donar les gràcies. I és una de les coses que sempre m'agrada quan vaig a actes en els que estem els nostres estudiants, donar les gràcies per diverses coses. La primera, per haver triat en el moment que ho vau fer, fer la tesi doctoral a la nostra universitat, a l'escola de doctorat de la nostra universitat. Per què? Perquè fent-ho ens heu permès acompanyar-vos en aquest camí i durant aquest acompanyament ens hem contagiat del vostre entusiasme, del vostre bon fer, de les vostres ganes d'aprendre i de les vostres idees i aportacions, de tots els resultats científics que heu obtingut, que n'han estat molts i de molta qualitat, i heu fet internacionalització, heu fet contactes amb empreses. Tot això ha repercutit en la vostra titulació, en la vostra saviesa, però també ha augmentat la nostra capacitat com a universitat. I, per tant, jo crec que no podem passar en un acte com aquest de donar les gràcies com a universitat també a tots vosaltres. I ja acabo. Simplement desitjar-vos que també espero que hàgiu gaudit de tots aquests anys de treball, de convivència en la nostra universitat i que guardeu molt bons records per sempre. I acabo donant les gràcies una altra vegada i les felicitacions que faig extensives també als directors de les vostres tesis, als coordinadors dels programes de doctorat i a tots els familiars que us han acompanyat i us han anat donant suport en aquests moments, en tots els moments que heu fet aquest recorregut. Per tant, ja res més, que moltes felicitats i moltes gràcies també. Gràcies, doctora Lanuza. Té ara la paraula la doctora Carmen Gómez, que és la vicerectora de doctorat i CRAI de la nostra universitat. Gràcies. Rector, autoritats, doctors i doctores presents a la sala i persones que ens acompanyen. Us dono també la benvinguda a aquest acte de graduació de doctors i doctores i lliurament de premis extraordinaris de doctorat i us agraeixo la vostra presència. La universitat sempre ha estat molt orgullosa dels seus doctors i doctores i avui, com a vicerectora de doctorat i CRAI, m'enorgulleix especialment tenir-vos davant i poder-vos dirigir unes paraules. Un doctorat representa el màxim grau acadèmic que es pot assolir. Un cop obtingut, es poden accedir a oportunitats laborals, oposicions, concursos,
Però dins de l'àmbit acadèmic, el doctorat marca el punt més alt del recorregut formatiu d'una persona. Aquest curs, 23-24, on us gradueu a la URB, es van defensar 211 tesis doctorals. 113 amb menció internacional al títol del doctor, el 53,6%. 5 amb menció industrial i 9 s'han desenvolupat en règim de cotutela, amb alguna altra universitat estrangera. 211 doctors i doctores formeu part d'aquesta promoció i, en primer lloc, no puc més que felicitar-vos per haver finalitzat amb èxit aquesta etapa i també els 25 doctors i doctores que heu obtingut el Premi Extraordinari de Doctorat. El Reial Decret 99/2011, que regula els ensenyaments de doctorat, abans la directora de l'Escola de Doctorat feia referència a les neurociències, el meu àmbit és el dret, per tant no puc evitar fer referència a una norma en els meus discursos. El Reial Decret, com deia, 99/2011, que regula els ensenyaments de doctorat, va ser modificat l'any 2023 en un aspecte rellevant. Va introduir en el seu articulat el següent: las doctorandas y los doctorandos tendrán la consideración de investigador o investigadora en formación. Per tant, més enllà de la consideració d'estudiants, quan una persona està realitzant una tesi doctoral, ha d'haver investigador o investigadora en formació. En acabar aquesta etapa, com vosaltres avui, comenceu un nou camí en la vostra trajectòria professional i acadèmica, on podreu consolidar-vos com a investigadors de ple dret i aportar activament al desenvolupament del coneixement en el vostre camp d'especialització. Vosaltres, doctors i doctores, teniu un paper essencial en la transició cap a una societat del coneixement. I hem de treballar plegats per tal de posar en valor el que suposa aquesta contribució que feu a la recerca i a la societat. Obtenir un doctorat és el resultat d'anys de recerca, treball amb els supervisors i moltes hores de dedicació en solitari. És un esforç sovint invisible, però present. Per això aquests actes són importants, donen visibilitat al vostre èxit i la universitat té l'oportunitat de reconèixer-lo. En aquest acte també és de justícia reconèixer la tasca dels coordinadors i coordinadores dels programes de doctorat, que vetllen per la qualitat i el bon funcionament dels programes, i els 305 directors i directores de tesi que han fet possible que les tesis defensades enguany hagin arribat a bon port. Finalment, no puc deixar d'agrair a l'Ajuntament de Vila-seca que de nou aquest any ens hagi acollit en aquest fantàstic espai i als estudiants del Conservatori de Música que actuaran avui. També a les persones de l'Escola de Doctorat que han fet possible aquest acte i que també contribueixen dia a dia a l'èxit dels nostres programes de doctorat. Avui ens acompanya com a padrí de la promoció el doctor Octavi Bono i Gispert. El doctor Bono és actualment responsable de projectes transversals de la Diputació de Tarragona, ha estat director general de Turisme i vicepresident executiu de l'Agència Catalana de Turisme del 2016 al 2021, també ha estat director del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona del 1995 al 2016 i aquesta brillant trajectòria professional ja seria suficient per si mateixa per justificar la seva condició de padrí. Però en el seu cas, i de fet pel segon motiu que ara exposaré i sumat al primer, l'hem proposat com a padrí d'aquesta promoció. El doctor Bono és doctor URB i va defensar la seva tesi doctoral Governança al sector turístic, dimensions, models i internacionalització, l'any 2023 al programa de doctorat en turisme i oci. De la seva tesi doctoral s'han derivat diverses publicacions d'impacte internacional. Agraïm al doctor Octavi Bono que hagi acceptat fer de padrí d'aquesta promoció i ara us adreçarà als graduats i graduades unes paraules. Moltes gràcies. El rector magnífic, senyora tinent d'alcalde, estimat president del Consell Social, vicerectora, directora de l'Escola de Doctorat, senyores i senyors. Moltíssimes gràcies, us ho dic de cor, per aquesta invitació a participar com a padrí de la promoció de doctors i doctores de la URB. Em sento molt honorat i encara més agraït. I vull aprofitar en primer lloc per felicitar a tots els doctors i les doctores que avui seran protagonistes i aquells que també rebran els Premis Extraordinaris de Doctorat. I fer també un reconeixement molt especial als directors i les directores, sense l'ajuda dels quals aquest viatge hauria estat força més difícil.
Dit això, he de fer-vos una confessió. Jo em vaig sentir com un vegetarià un dia de barbacoa. I així és com em vaig sentir quan vaig començar el doctorat. Però no ho interpreteu com un element de manera negativa. De fet, per mi el doctorat ha estat un procés extraordinàriament plaent, gratificant i enriquidor, per estrany que pugui semblar això que dic. Però jo no estava, ni estic, vinculat professionalment a l'àmbit acadèmic, tampoc no ho necessitava per l'impuls de la meva progressió a la universitat, i arribava amb una edat força més gran que d'altres, i a més provenia d'un àmbit professional poc habitual, el de la gestió de les destinacions turístiques. Per això, quan pensava en com donar contingut en aquesta intervenció, a la que em convidava la doctora Lanuz a fer fa uns dies, vaig adonar-me que tenia una bona oportunitat de compartir amb vosaltres una reflexió personal del per què vaig decidir també emprendre aquest camí en relació al doctorat. Amb tot això, doncs, per què? I quan hi he pensat, hi he trobat unes quantes raons. Pel fet, inicialment, de tenir una continuada inquietud en la formació, allò que els docents anomenen, si ho dic bé, el lifelong learning. Pel fet de ser curiós, per voler avançar també en el desenvolupament personal i especialment en fer créixer el pensament crític, per cercar una certa especialització professional, que en el meu cas era el de la governança de les destinacions turístiques. També per adquirir algunes noves habilitats, especialment en l'àmbit de l'anàlisi i de la recerca, i també per, sense voler pecar d'immodest, fer una mínima aportació al coneixement en el meu camp d'interès, el turisme i la seva governança. I probablement també per una certa satisfacció personal que es deriva del sentit de l'acompliment, de l'assoliment d'una fita, tot i que això arriba al final, ja ho trobareu. Però he de dir-vos que arribats en aquest punt vaig seguir pensant en aquella invitació i en el que podia dir i em vaig adonar que potser no era tan interessant que jo expliqués les meves raons personals, sinó compartir i reflexionar sobre el valor del per què com un concepte transformador. Per què? Dit així, és una pregunta senzilla, oi? Només dues paraules. Però en ocasions, aquestes dues paraules, i abans, d'una manera similar, la doctora Lanuza també en feia referència, han mogut muntanyes, han canviat paradigmes i fins i tot han donat forma al món en el que vivim i com el coneixem. Per què l'univers ha de girar al voltant de la Terra? Per què la Lluna no ens cau a sobre? Per què alguns països són més rics que d'altres? Per què no es pot navegar sota l'aigua? Per què alguns materials emeten una radiació especial? Per què els nens no poden aprendre d'una altra manera? Per què no puc seure en aquesta part de l'autobús? Per què els ximpancers es comporten així? Per què no podem simplificar la tecnologia per tal que qualsevol persona en pugui fer ús? Com suposo que ja intuïu, hi va haver un dia que gent com Galileu, Newton, Adam Smith, amb Narcís Monturiol, la Marie Curie, la Maria Montessori, la Rosa Parks, la Jane Goodall o l'Steve Jobs es van preguntar per què. I en fer-ho ens van portar a una altra dimensió. No heu de creure, però, que aquest per què sigui només patrimoni de grans figures històriques, sinó que penseu que també forma part de la nostra pròpia experiència personal. Penseu-hi un moment, com quan érem petits probablement ens fem aquesta pregunta de manera constant. Per què el cel és blau? Per què el foc crema? Per què no puc menjar-me un altre gelat? Per què estàs trist? I en cada resposta que rebíem en sorgia una altra de pregunta. Era com si estiguéssim descobrint el món peça a peça. Però a mesura que creixem, alguna cosa canvia. Aquella curiositat insaciable que ens impulsava de petits comença a dissipar-se lentament. Ens sentim més còmodes amb les respostes estàndard, els manuals d'instruccions i els camins que ja estan traçats. I aquesta tendència aparentment inofensiva amaga un problema força més profund. El mateix patró es manifesta avui a les nostres pròpies vides. Vivim a un ritme frenètic, enfocats en complir tasques, assolir objectius, però sovint oblidem de fer-nos una pregunta essencial. Per què faig tot això? Per què això és important?
I de manera similar, igualment, sembla que el per què s'està perdent enmig d'un món saturat d'informació. Els propis mitjans de comunicació ens bombardegen constantment amb titulars, sovint amb el què i el com, a vegades també amb el qui. Què ha passat avui? Com ha succeït? Però quantes vegades posen el focus per explicar-nos el per què? Per què això passa? Quines són les arrels d'aquest problema? Quins són els propòsits que hi ha darrere d'aquestes accions? I quan deixem de preguntar-nos el per què, perdem la capacitat de comprendre el món de manera significativa. Ens quedem en fragments superficials i això ens afecta a com interpretem i, encara més important, com actuem sobre la realitat. Ens podem convertir en espectadors passius de la realitat si acceptem les coses com ens arriben, sense qüestionar-les. Sense el per què, patim el risc de caure atrapats a la inèrcia, fent que les nostres accions es tornin mecàniques, acabant seguint rutines sense saber cap on ens porten i a poc ens desconnectem de la nostra essència. Quan no ens preguntem el per què del que veiem, llegim o escoltem, ens convertim en víctimes de la superficialitat. I això no només ens afecta individualment, sinó també com a societat, perquè una societat que no es fa preguntes és una societat que avança sense direcció. És precisament per això que el per què esdevé més necessari que mai. Aquesta pregunta ens convida a aturar-nos, a reflexionar i a anar més enllà de les aparences. Ens connecta amb el propòsit, amb les causes profundes dels problemes i amb les possibilitats reals que encara no hem explorat. El per què ens ajuda a mantenir-nos enfocats, a prendre millors decisions, a evitar la dispersió, a trobar sentit al que fem. I és el llindar de la curiositat que ens farà ser segurament més creatius, generar noves idees i afavorir un coneixement més profund de les coses amb connexions més transversals, més àmplies. I aquest enfocament no és nou, ho sabem, ni de lluny. Ja fa més de 2.000 anys Aristòtil ens recordava que sabem que coneixem realment una cosa quan podem explicar-la a partir de les seves causes. Perquè només quan entenem el propòsit d'alguna cosa podem comprendre-la de veritat. Veieu, per tant, la força d'aquesta suposadament senzilla pregunta? El juny del 2023 vaig fer la defensa de la meva tesi. En acabar, un dels codirectors, el doctor Salvador Anton, a qui estaré sempre extraordinàriament agraït, a la seva intervenció final va fer un seguit de consideracions, com es fa habitualment, ho sabeu, a les defenses, de com havia anat tot el procés al llarg dels anys que hi vàrem dedicar. Després, en aquest mateix marc, adreçant-se a mi, va afegir també alguna cosa com «Octavi, a partir d'ara pensaràs de forma diferent». El que ell no sabia, sorprenentment, és que jo, pocs dies abans, compartint el neguit dels darrers preparatius de la defensa, havia dit a la meva companya «No t'ho creuràs, Magalí, però ara penso de manera diferent». I us asseguro que d'això amb el doctor Anton no n'havia parlat mai. Per tant, us convido a aprofitar aquesta nova manera de pensar que heu desenvolupat, que heu adquirit al llarg del doctorat, per mantenir ben viu, més que mai, el desig, la íntima necessitat de preguntar-vos el per què. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Bono, per aquesta magnífica lliçó. Ens ha generat moltes preguntes, que això sempre és bo. Continuem ara en la part ja d'entrega de reconeixements i per començar en aquesta segona fase té la paraula del doctor Àlex Fragoso, secretari de l'Escola de Doctorat, que llegirà el nom dels guardonats. En aquest cas, en primer lloc, els Premis Extraordinaris de Doctorat del curs 2022-2023. Gràcies, rector. Bona tarda. D'acord amb la normativa acadèmica i de matrícula de doctorat, el Consell de Govern en la sessió ordinària del 22 de febrer de 2024, d'acord amb la proposta del Comitè de Direcció de l'Escola de Doctorat, va acordar concedir els Premis Extraordinaris de Doctorat als doctors i doctores següents. Enas Mustafa Mohamed Abdelgafar, del programa de doctorat en Tecnologies per a Nanosistemes, Bioenginyeria i Energies.
Doctor Saddam Abdulrahman Hamed Abdul-Ghaffar, del programa de doctorat en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. Doctor Iván Berganzo, del programa de doctorado en Arqueología Clásica. La doctora Judith Biosca Brull, del programa de doctorado en Salud, Psicología y Psiquiatría. Doctora Ana Boqué Ciurana, del programa de doctorado en Ciudad, Territorio y Planificación Sostenible. Doctor Óscar Castro Serrano, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. Doctora Clara Esteve Jordà, del programa de doctorado en Dret. Doctora Tania Elizabeth Garcidueñas Fimbres, del programa de doctorado en Biomedicina. Doctora Kiao Lin He, del programa de doctorado en Estudios Humanistics. Doctor Nayib Moharram Salim Yebel, del programa de doctorado en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. Doctor David Mauri Estupiñá, del programa de doctorado en Antropología y Comunicación. Doctor Nicolás Morales Sáez, del programa de doctorado en Antropología y Comunicación. Doctor Enrique Petrus Pérez, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. Doctor Daniel Chon García, del programa de doctorado en Enología y Biotecnología. Recuérdense un nombre, Ángel García Pizarro. Doctora Laura Talavera Codina, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. Doctora Tania Molero Aranda, del programa de doctorado en Tecnología Educativa.
Doctora Irina D'Alberta Ravelo Rodríguez, del programa de doctorat en Estudis de Gènere, Cultura, Societats i Polítiques. També s'han fet mereixedors d'aquest premi, tot i que s'han excusat d'assistir-hi, el doctor Xu Tian, del programa de doctorat d'Infermeria i Salut, que recull en el seu nom, Xiaolin He. Ara sí, també s'han fet mereixedors d'aquest premi, tot i que s'han excusat d'assistir-hi, els doctors següents. Yaqub Abdi, del programa de doctorat en Economia i Empresa. Laura Bertran Ramos, del programa de doctorat en Biomedicina. Víctor Silleros Mañé, del programa de doctorat en Neurociències. Nora Expósito Lorenzo, del programa de doctorat en Nanociencia, Materials i Ingeniería Química. Raquel Hernando Santamaría, del programa de doctorat en Quadernari i Prehistòria. Carlos Moruno Moyano, del programa de doctorat en Estudis Humanístics, i Elia Navarro Masip, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. Enhorabona, premiats. Doncs, en representació dels guardonats i guardonades, té la paraula la doctora Tània Molero. Gràcies. Bé, bona tarda. Benvingut, rector magnífic, autoritats, directors, directores, professors i professores, companys, companyes, membres de la comunitat acadèmica, família, amics, molt bona tarda, buenas tardes, good afternoon. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta tarda tan especial. Per uns, el tancament d'una etapa molt important, l'obtenció d'aquest títol de doctor o doctora, que és, com bé han dit els companys, la certificació acadèmica més alta que pot concedir la universitat, i per altres, el reconeixement de l'excel·lència en aquests mateixos estudis. Per tant, permeteu-me que abans que continuar us digui enhorabona, companys i companyes, ho hem aconseguit. I tot i que no semblava fàcil, ha arribat al seu final, o potser al seu principi, però d'això ja parlarem després. Com deia, avui és un dia molt especial. Com a guardonada amb el Premi Extraordinari de Doctorat en el programa de Tecnologia Educativa i parlant en representació dels meus companys i companyes, també guardonats, vull, o millor dit, volem, donar les gràcies. Ja que aquest reconeixement no només és un reflex de la nostra tasca i esforç individual, sinó també un homenatge a la comunitat que ens ha acollit i ha ajudat a créixer com a investigadors, docents i persones. Per tant, gràcies als nostres directors i directores de tesi. En el meu cas van ser dos, el doctor José Luis Lázaro i la doctora Mercè Gisbert, a qui estic molt agraïda. Gràcies als diversos programes de doctorat i a l'escola de doctorat. Gràcies als grups de recerca que ens han acollit i a tots els companys i companyes amb els que hem tingut la sort de compartir estones de treball, aprenentatges, rialles i sí, alguna que altra llagrimeta de frustració en alguns moments del procés. I gràcies enormement a la Universitat Rovira i Virgili per ser hort de cultiu on les nostres llavors en forma de recerca han crescut, han prosperat i han florit. Sense tots ells no hauria estat possible arribar fins aquí. Per acabar, aquest moment, aquest guardó, no marca un final, sino, como decía antes, el principio de la carrera académica, un estímulo para seguir investigando, aprendiendo y contribuyendo al desarrollo de nuestro campo. Because the journey of research is never over. It is a path of continuous discovery. Moltes gràcies. Gràcies per aquestes paraules, doctora Molero.
De nou, té la paraula el doctor Àlex Fragoso, secretari de l'escola, que en aquest cas llegirà els noms dels graduats doctors de la Universitat Rovira i Virgili el curs 23-24. Gracias de nuevo, rector. Dels 211 doctors i doctores de la promoció 2023-2024 de la URB recullen el diploma en aquest acte acadèmic de graduació la doctora Nadine El-Khoury del programa de doctorat en nutrició i metabolisme. La doctora Selena Aranda Castell del programa de doctorat en Salut, Psicologia i Psiquiatria. La doctora Neus Baena Gallardo del programa de doctorat en Estudis Humanístics. El doctor Julio Carlos Baudín Luque del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. La doctora Paola del Valle Baudino del programa de doctorat en Dret. La doctora María de la Serra Besora Moreno del programa de doctorat en Biomedicina. El doctor Ángel Armando Betancourt Díaz del programa de doctorat en Ciencia Cognitiva y Lenguaje. La doctora María Biendicho Roch del programa de doctorat en Economía y Empresa. El doctor Julio Burgio del programa de doctorat en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. El doctor Richard Emmanuel Cabrera Jiménez del programa de doctorat en Nanociencias Materiales e Ingeniería Química. Doctor Santiago Alexander Capello Avilés del programa de doctorat en Ciencia y Tecnología Química. La doctora Ana Casado López del programa de doctorat en Ciencia y Tecnología Química. La doctora Jackie Chikwafa del programa de doctorado en Nanociencia Materiales e Ingeniería Química.
El doctor Marc Clua Estivil, del programa de doctorado en Nanociencia Materiales e Ingeniería Química. El doctor Antonio Jesús Cortés Espinal, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. Doctor James Francis Davis, del programa de doctorado en Economía y Empresa. La doctora Sara de las Heras Delgado, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. La doctora Ana Carolina de Lima y Silva, del programa de doctorado en Enología y Biotecnología. La doctora Antonieta del Bove, del programa de doctorado en Cuaternaria y Prehistoria. El doctor Iván Escobar Martínez, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. Doctor Jorge Faiges Marcos, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. El doctor Estilianos Fanurakis, del programa de doctorado en Nanociencia, Materiales e Ingeniería Química. La doctora Alba Font Barnett, del programa de doctorado en Turismo y Ocio. La doctora María Victoria García Masip, del programa de doctorado en Salud, Psicología y Psiquiatría. El doctor Francesc García Grau, del programa de doctorado en Tecnología Educativa. La doctora Cristina Valentina Heggs, del programa de doctorado en Economía y Empresa. El doctor Nelson Ibarz Blanch, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. La doctora Lucía Iglesias Vázquez, del programa de doctorado en Biomedicina.
doctor Albert Irigoyen Zaragoza, del programa de doctorat en Estudis Humanístics. El doctor Florian Jalcebac, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. El doctor Arnau Lluç Borràs, del programa de doctorat en Immunologia i Biotecnologia. El doctor Abel Al-Bahad Kassir, del programa de doctorat en Antropologia i Comunicació. El doctor Gustavo Javier Macías Mendoza, del programa de doctorat en Turisme i Oci. La doctora Camila Mazzullo, del programa de doctorat en Ciencia Cognitiva y Lenguaje. La doctora María Esperanza Medina Chavarría, del programa de doctorat en Turismo y Oci. Doctor Javier Mesas Fernández, del programa de doctorat en Salud, Psicología y Psiquiatría. Doctor David Moreno García, del programa de doctorat en Arqueología Clásica. Doctor Ehsan Motevali Sadek, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. La doctora Marta Nicolás Muelas, del programa de doctorat en Arqueología Clásica. Doctor Jordi Pascual Fontanillas, del programa de doctorado en Ingeniería Informática y Matemáticas de la Seguridad. El doctor Luis Eduardo Paz Saavedra, del programa de doctorado en Tecnología Educativa. La doctora Belén Reis Bañó, del programa de doctorat en Nanociencia Material y Ingeniería Química. La doctora Sukaina Raruiti, del programa de doctorado en Antropología y Comunicación. La doctora Merichel Rojo Maticella, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. La
la doctora Fateme Rostami, del programa de doctorat en Nanociencia, Materiales y Ingeniería Química. La doctora Gloria Rovira Garrido, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. La doctora Candela Ruiz de Villa Sardón, del programa de doctorado en Enología y Biotecnología. Doctor Aitor María Sánchez Mancilla, del programa de doctorado en Ciencia y Tecnología Química. El doctor Iván Sanz Benito, del programa de doctorado en Tecnología Educativa. La doctora Elena Segú Matamoros, del programa de doctorado en Nutrición y Metabolismo. Doctor Juan José Torres López, del programa de doctorado en DRED. Doctor Daniel Torres García, del programa de doctorado en Biomedicina. La doctora Judith Vives Espelta, del programa de doctorado en Enfermería y Salud. La doctora Xiaodang Chang, del programa de doctorado en Estudios Humanístics. Y la doctora Yaride Pérez Pacheco, del programa de doctorado en Nanociencia, Materiales y Ingeniería Química. Enhorabona als graduats. Han estat 59 persones confirmades, per tant entendreu que no llegim tots els noms fins als 211 que fan falta. Però per tots ells també un fort aplaudiment, si us plau. Doncs, i representant els nous doctors i doctores de la universitat, té la paraula el doctor Arnau Just. Bona tarda a tothom. Quan la Maria Àngels em va proposar fer el discurs de graduació, vaig tardar poc en dir-li que sí. Primer, perquè la Universitat Rovira i Virgili és la universitat del meu racó de món i la que m'ha ofert la possibilitat d'estudiar grau, màster i doctorat, el que en enologia considerem denominació d'origen qualificada. Segon, perquè el seu model descentralitzat de campus arreu del territori em sembla exemplar en un lloc de Catalunya que a vegades sembla només recordat per allò que convé. Avui, quan acabi l'acte i comenci l'aperitiu, no sé si aperitiu, obrirem ampolles de cava, perquè qualsevol motiu de celebració és bo per obrir una ampolla de cava o xampany.
Jo, que he fet la tesi sobre vi espumós, us puc ben assegurar que en cadascuna d'aquelles copes hi haurà una mica de tesi doctoral d'algú. Potser no de la meva, però d'altres companys que m'han precedit. És només un exemple que em permeto posar-vos per tal d'explicar com n'és d'important en la nostra vida quotidiana la recerca, sigui en l'àmbit que sigui. És important que moltes vegades, és important perquè moltes vegades en el camí de les tesis doctorals molts de nosaltres hem pogut sentir incomprensió o que els amics i familiars que no tenen relació en el món universitari no entenen què fem. I això que fas exactament què és o de què serveix? Ens han preguntat més d'un cop. Aquest camí que moltes vegades nosaltres mateixos no sabem ni per on va i que em sembla ple d'obstacles tan sovint, al final acaba sent un aprenentatge per nosaltres i un gra de sorra més per construir una societat més justa, rica i al cap i a la fi desenvolupada. El camí del doctorat és també un camí on ens ho passem bé. Coneixem gent amb la que intercanviem idees i tenim l'oportunitat d'adquirir nous coneixements i formes de fer que ens permeten desenvolupar i servir a la societat de noves eines. Però avui crec que no sóc aquí l'únic que està graduant-se pensant també en la màfia que hi ha darrere d'algunes, o més aviat moltes editorials, i tot el calvari pel que ens fan passar a l'hora de publicar. També el tema dels salaris o de la llargada dels contractes predoctorals. És clar que algú sempre s'haurà doctorat passant-ho més malament que nosaltres, i és precisament pel que cal seguir lluitant, perquè al cap i a la fi, si volem recerca de qualitat, hem de reivindicar que aquells que fan recerca tinguin contractes en condicions i sous dignes. Avui en dia, en què sembla que ens trobem en una crisi provocada per un món vell que mor i un nou món que no pot néixer, avui, que ens trobem en un moment d'escalada bèl·lica on els monstres acumulen el poder i decideixen el que fer amb les nostres vides, és necessari seguir generant coneixement i seguir qüestionant tot allò que ens rodeja. Com a doctors, hem après el valor de la informació contrastada i de la cooperació. És necessari que siguem i fem dels altres subjectes crítics i transferim el coneixement a la societat. Per començar a acabar, m'agradaria dir que en aquest acte ens estem graduant doctors de totes, o quasi totes, les facultats de la universitat, fet que constata que la curiositat i la voluntat de coneixement són conceptes universals interdisciplinaris, que no en tenen de branques d'estudi. M'agradaria desitjar-nos per a tots els que som aquí un futur ple de reptes i recerca, sigui en l'àmbit acadèmic o fora d'ell, i espero que aquest qüestionament de les coses del que tot just ara hem fet la primera collita donin als propers anys els millors vins de les nostres vides. Així doncs, finalment, enhorabona a tots els que ens graduem, perquè ja no ens tornaran a preguntar mai més allò de què, com va la tesi. Enhorabona a aquells que deixareu d'haver de conviure amb una bola d'estrès, nervis i mala llet, i gràcies a la universitat, seu del culte i creació de coneixement. Els antics filòsofs varen interpretar el món de diverses formes, però ara ens correspon a nosaltres transformar-lo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Just, per aquestes paraules. Entrem a la part final de l'acte, un cop ja entregat els reconeixements. És el torn de paraules més protocolari. En primer lloc té la paraula el senyor Josep Poblet, que és el president del Consell Social de la nostra universitat. Moltes gràcies, estimat rector magnífic de la nostra universitat. Molt bona tarda a tots i a totes. Senyora primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vila-seca, bona amiga Manuela Moya, senyora vicerectora de doctorat i CRAI, doctora Carmen Gómez, senyora directora de l'Escola de Doctorat, doctora Lanuza, doctor Octavi Bono, la primera vegada que tinc l'honor de poder-ho dir així en un acte acadèmic, una vegada més felicitats, i felicitats per la intervenció o reflexió de padrinament a aquestes promocions. L'enhorabona. Doctor Castro, membres del
equip de govern de la nostra universitat, vicerectors i vicerectores, secretari general, membres de la comunitat acadèmica en general que sou aquí, doctors, doctores, directors i directores de tesi, familiars dels doctors i les doctores, premis extraordinaris de doctorat i els familiars que els acompanyeu, amigues i amics. El lloc on estem avui, que no és la primera vegada que s'hi fa aquest acte, segons m'informava la vicerectora, però que és la primera vegada que tinc l'oportunitat de ser-hi jo acompanyant aquest moment màgic a les vostres vides, és un lloc evocador del que està passant. Aquest celler noucentista, abans ple de tines de vi, ja que s'hi feia referència fa uns instants al món del vi, avui senyalat amb unes rodones de terra, buidat d'això ha quedat l'arquitectura que acull novament un món d'audàcia. I dic la paraula audàcia perquè, parafrasejant el clàssic Titus Livi, que deia: quan vegeu ombres, quan vegeu núvols, quan vegeu incerteses, quan vegeu adversitats, practiqueu l'audàcia, que és el camí més segur. Això és el que van fer uns joves aleshores, avui diríem els nostres vells pagesos de Vila-seca, practicar l'audàcia. Van anar a buscar el millor per a fer un temple, una catedral dedicada al vi. I ho feien perquè veníem d'un temps d'ensolsida del món del vi. A Europa, particularment a França, per la filoxera, atacava ja Catalunya, però estàvem en un moment, 1920, de postguerra, de la Primera Guerra Mundial, i hi havia bonança econòmica. I van aprofitar aquella petita respir econòmic per endeutar-se fins dalt de tot, hipotecar els seus béns i bastir aquest edifici en un any i pocs mesos. Insòlit. 1919-1920. Jo m'emociono quan avui entro aquí i veig entrar amb les bandes, els doctors i les doctores de la nostra universitat a celebrar això on els estudiants de la meva generació, que eren fills de pagès, acompanyàvem les mànegues amb el most del vi per a canviar-lo de tina per a guanyar uns dinerons a l'estiu. No em direu que no és emocionant com ha canviat aquesta part del món. Per tant, la meva felicitació a totes les doctores i doctors d'aquesta promoció 23-24, els premis extraordinaris del 22-23, perquè sou un orgull per la nostra societat i que avui estiguem aquí practicant l'audàcia pensant en el futur i honorant aquells que la van practicar amb els seus mitjans tan limitats, demostra que la nostra societat ha canviat molt i ha canviat per millor. I la Universitat Rovira i Virgili, quantes vegades no ho hem constatat, és un instrument al servei d'aquesta causa com cap altre. És l'element més transformador de la nostra societat que hem incorporat a la nostra vida col·lectiva. En els temps de la Mancomunitat de Catalunya, que és quan es vestia aquest celler, és un temps que particularment sempre m'ha interessat, perquè vam fer un esforç d'unir 4 institucions, 4 diputacions, per a fer un govern de país, o és el que pretenien. I sabeu, doctors i doctores, què era el primer que volien mobilitzar? Gratuïtament, voluntàriament, el talent, el poc talent que hi havia, per a fer coses tan singulars com erradicar el paludisme del litoral, bastir edificis, biblioteques, formar bibliotecàries, generar serveis socials, fer infraestructures, aconseguir una central de telèfons a cada població, una xarxa de camins que unissin, que avui són les carreteres que tenim, i així podria fer una llarga llista de coses que les feien a partir de la mobilització del talent. I deien, cal unir tot el talent i totes les energies socials, econòmiques, espirituals i de la llengua. Aquest era el discurs d'aquell moment. I s'assembla molt en coses que avui s'han dit en aquest acte i passen aquesta tarda. Per tant, hi vull fer una recordança amb motiu del lloc que ens acull, l'acte que s'hi du a terme i, naturalment, tot el sentit que té per a la nostra societat. La doctora Lanuza deia que faria referència a la millora de la societat. És el rol que a mi em toca responsabilitzar-me. I sempre dic que com a persona que ha viscut molt a prop el naixement i creixement d'aquesta universitat, al servei de la nostra societat, correspon que la societat també se senti orgullosa de la seva universitat. Correspon que se'n senti responsablement orgullosa i que li exigeixi a la seva universitat.
I, per tant, doctors i doctores, des del punt del món on treballeu, tingueu un gest, un pensament, un petit record, una paraula de gratitud per la universitat que us ha permès això que alguns de vosaltres heu dit quan heu intervingut. Sentir-vos orgullosos d'aquesta oportunitat que heu tingut. L'ha finançat una societat que ve d'aquells vells pagesos, avui naturalment més diversificada, molt més gran i molt més preparada, però els esforços sempre s'assemblen. Per tant, sentiu-vos orgullosos de la universitat que ha fet possible que hàgiu assolit el màxim rang que en la vida acadèmica es pot assolir. Finalitzo dient que mai com ara el talent havia sigut una força transformadora. Una cosa era mobilitzar el poc talent que teníem. Una altra molt diferent és que avui tinguem una societat que cada vegada més està basada en el talent. I vosaltres en sou avui els nostres grans protagonistes, les nostres grans protagonistes. I això és un fet molt singular que vull posar en valor en aquesta tarda com un gest de felicitació cap a les vostres trajectòries i d'orgull per la nostra societat. Desitjo que el vostre lideratge, el vostre treball compromès, el vostre treball solidari, tot allò que feu a favor del vostre projecte de vida, però també a favor de la vostra societat, de la nostra societat, sigui exitós i, sobretot, una cosa molt important, que us faci molt i molt feliços. L'enhorabona per molts anys que recordem aquest acte tots els que hi hem sigut. Felicitats. Moltes gràcies, senyor Poblet. Té ara la paraula la senyora Manuela Moya, primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vila-seca. Moltes gràcies, magnífic rector, president del Consell Social, vicerectora, directora de l'Escola de Doctorat, padrí, membres tots de la comunitat universitària, doctorats, doctorades, que avui sou els grans protagonistes d'aquest acte que avui ens acull i em refereixo també, si em permeteu, a la darrera, a la part superior d'aquesta grada del celler de Vila-seca, familiars, amics que avui heu volgut acompanyar a les vostres persones estimades en un dia tan important. Sigueu, tot i que estiguem ja al final d'aquest acte, benvinguts i benvingudes al celler de Vila-seca, a Vila-seca, ciutat universitària. Jo del celler de Vila-seca ja no us diré gaire cosa, perquè el president del Consell Social ja ens ha explicat unes quantes coses. Però permeteu-me sí que us digui que per a nosaltres és un plaer acollir aquest acte aquí per tercer cop al celler de Vila-seca, que no només en ocasió dels actes de graduació de doctors i doctores de la Universitat Rovira i Virgili, sinó també en moltes altres ocasions obrim per a la comunitat universitària. Perquè, com he dit, Vila-seca som ciutat universitària, ho som amb orgull, ho som amb voluntat de ser-hi i d'aportar, perquè creiem firmament en aquesta universitat, en el paper cabdal que té respecte de la nostra societat i perquè creiem que si tots i totes sumem en aquest sentit, segurament aconseguirem tenir una societat una miqueta millor. Per això tenim campus universitari i per això tots els campus treballem en aquesta direcció. I avui acollir aquí aquesta nova promoció de doctors i doctores que heu assolit el màxim nivell acadèmic és un acte de felicitat, de trobar-nos contents i contentes, perquè, a més, i ara parlaria més ja des del punt de vista del món local, al final les ciutats són les que acollim moltes de les activitats que fem al llarg de la nostra vida, no només educatives, sinó de molts altres tipus. Com a societat necessitem respostes i les respostes en bona part estan a les vostres mans. A les mans de les nostres universitats, perquè a través de la recerca és com aconseguim trobar respostes als nous reptes, i també a les mans de totes les persones que de forma molt generosa, permeteu-me que ho digui, heu tirat endavant les vostres recerques, les vostres tesis, que han aportat nova llum a aspectes que fins ara no tenien aquest nou enfoc. Per tant, generar nou coneixement, generar nous àmbits que ens permeten començar o avançar en el camí cap a la solució
problemàtiques que trobem dia a dia i d'altres que sorgiran i que potser encara no sospitem, doncs és un actiu importantíssim, molt valuós que tenim com a societat. Ara que sortiu d'una temporada de reclusió, en certa manera us heu referit també els representants en els vostres parlaments, els dos representants dels doctorats, us heu referit també a aquesta part de sacrifici, però tot sacrifici, si acaba bé, té un premi. Avui és el dia del premi, és el dia de la felicitació, és el dia de la celebració i per a nosaltres això, un plaer estar aquí acompanyant-vos i sempre que vulgueu estarem aquí amb aquesta mà estesa cap a la nostra universitat. No volia dir-vos gaire cosa més, però sí, familiars, si em permeteu, també que us feliciti perquè avui no només les persones que han rebut aquest títol de doctors tenen un premi, sinó també totes les famílies i els amics també que heu acompanyat en aquest camí dur, moltes vegades, perquè puguin fer realitat aquest somni i perquè puguin avançar en la seva vida. Això és bonic que passi. Com a familiars és també un premi i un reconeixement a una trajectòria feta que de vegades no és prou visibilitzada, sobretot quan arribem a nivell universitari, però també s'ha de recordar que aquest coixí és el que dona moltes vegades la solidesa per poder continuar avançant als que tenim al nostre voltant. Per tant, l'enhorabona també als familiars i a tots els que esteu aquí. I per part nostra, doncs això, benvinguts, benvingudes a Vila-seca i sempre que vulgueu ja sabeu on som. Moltes gràcies. Gràcies per aquestes paraules, senyora Moya, tinent d'alcalde, president del Consell Social, vicerectora, directora de l'escola, padrí. Un plaer sentir unes paraules tan emotives. M'ha fet recordar l'etapa més infantil. Els crios sempre es fan preguntes per què? És la cosa aquella que mai hem de deixar de fer-nos preguntes, i més a un acte com avui amb doctors, el per què de les coses. Molt interessants. Membres del Consell de Direcció de la Universitat, president del Port de Tarragona, personal de la universitat, coordinadors, professorat, nous doctors i doctores. Diuen que l'últim no ha de repetir les coses, perquè és molt avorrit, però jo crec que avui, en dies com avui, alguna cosa s'ha de repetir, però no perquè no tinguem imaginació per dir coses noves, que sempre es poden dir coses noves, sinó per donar importància en aquelles coses que es repeteixen, perquè al final és el consolidar aquests conceptes. I una de les coses que vull repetir és donar les gràcies. S'ha donat moltes vegades les gràcies avui, però crec que és un dia d'aquest reconeixement mutu a tots els nivells. I per tant, trencant una mica el protocol i fent una cosa que no s'ha de fer, doncs repetiré i donaré moltes vegades les gràcies tant a l'Ajuntament de Vila-seca per les facilitats que ens dona sempre per disposar d'aquest magnífic espai. També gràcies als directors i directores de tesis doctorals. Tots ho hem sigut, i tots els que hem sigut directors i directores sabem la il·lusió que ens fa poder arribar, començar el viatge amb els doctors i poder arribar al final de l'etapa. Dir a la doctora Molero que han crescut, que els estudiants creixen al costat de la universitat. És veritat. Tània, no et veig. Aquí. És veritat, tens tota la raó, però no oblides una cosa que és molt important, que és que la universitat creix al vostre costat, i això també és molt rellevant. I t'ho dic com a rector, per tant, com a institució universitària, però també ho dic com a director de tesi. Quan arriba un nou doctorand, una nova doctoranda, i s'inicia un nou projecte de tesi, és el tornar a començar, el tornar-se a fer una pregunta i intentar tornar a trobar aquesta resposta que et doni el perquè de les coses. Per tant, és un acte que ens estimula i, per tant, com a professionals ens permet créixer i, per tant, la universitat creix al vostre costat, igual que vosaltres creixeu. Gràcies també a tot el personal d'administració i serveis, personal tècnic de gestió d'administració i serveis, que també fa possible que actes com avui, en aquest cas a l'escola de doctorat, però amb el dia a dia, amb els laboratoris, amb totes les facilitats, hi hagin tots aquells equipaments, hi hagin totes aquelles necessitats a punt perquè la feina d'investigar sigui una miqueta menys difícil. No diré més fàcil, però com a mínim una miqueta menys difícil.
Per tant, gràcies a totes aquestes persones i sobretot gràcies a les persones que avui us heu graduat. Per una cosa que no sé si s'ha dit o no, però crec que val la pena repetir-lo, perquè és la confiança. El fet d'haver confiat en la Universitat Rovira i Virgili per completar aquesta màxima etapa formativa, que és el grau de doctor o doctora. Per tant, confiar en una institució com la nostra per acompanyar-vos en aquest viatge, fer aquest viatge comú. Tots sortim guanyant i el fet de donar aquesta confiança és el màxim exponent d'un camí que es vol fer i esperem haver-vos retornat a aquesta idea, a aquesta il·lusió que teníeu quan vau començar la tesi doctoral. Espero haver complit les expectatives com a universitat, estic segur que ho haurem complit. I hi ha detalls que t'ho demostren. Em comentava abans una directora de tesi, que és secretària de la universitat, no diré qui és, que una doctoranda seva volia vindre a aquest acte d'avui, no ha pogut, cosa que pot passar, però no ha pogut perquè el govern de la Xina no li ha donat permís per sortir del seu país per estar a l'acte d'avui. Per tant, són aquests petits detalls, o grans detalls, que demostren la importància de les persones i la importància de la complicitat que es forma durant aquests viatges, que és la realització d'una tesi doctoral. En actes com el d'avui, per molts anys que es facin, hi ha dos aspectes que no deixen mai de sorprendre'm, i això és important, no perdre mai aquesta capacitat de sorpresa. El primer és la gran diversitat de noms de programes de doctorat que tenim. Tenim programes de doctorat, a part de noms llargs, en tots els àmbits de coneixement. S'ha dit, a totes les facultats, sí, perquè des de tots els àmbits se genera coneixement, des de tots els àmbits se fa recerca puntera que genera noves inquietuds, noves necessitats i ens permet no només generar coneixement, sinó avançar com a societat, innovar, transformar-la, que s'ha dit diverses vegades. Per tant, aquesta capacitat que tenim com a universitat d'abarcar no només moltes seus territorials, sinó també tots els àmbits de coneixement que ens permet crear aquestes complicitats i aquestes interdisciplinaritats, que és un dels valors que tenim com a universitat. I la segona cosa que em sorprèn, i també és sistemàtic any rere any, és la xifra de països de nacionalitat de persones que fan la tesi doctoral a casa nostra. Enguany, 211 persones, gran xifra, 32 països diferents. Quan parlem d'internacionalització, d'estratègies, estan molt bé, però quan veiem aquesta xifra, que és que de 32 països diferents en un any concret se realitza una tesi doctoral, te dona una mostra d'aquesta magnitud, d'aquesta diversitat, d'aquest abast que tenim. I fa certa aquella frase que a la Universitat Rovira i Virgili tenim els peus al terra, els peus al territori, però el cap el tenim al món. I aquest és un element que crec que n'hem de ser conscients i val la pena anar-ho repetint periòdicament perquè és una xifra molt important. Dir al padrí que ens han de fer preguntes, sempre. Sempre ens han de fer preguntes i jo, si em permets complementar, els profes tenim aquesta mania de complementar una bona idea, diria que apliqueu el pensament científic que heu fet per la vostra tesi doctoral en tots els aspectes de la vostra vida. Per tant, quan algú us explica el què, el qui i el com, està molt bé, però quan algú us explica el per què de les coses, si no us ho explica, pregunteu-ho, apliqueu sempre aquest pensament crític. No us cregueu les coses a la primera. Quan heu fet una investigació i l'heu enviat en una revista que costa molt publicar, tots ho sabem, ha hagut un peer review. Què vol dir això? Que persones escèptiques s'han mirat aquell treball i li han donat una validesa. Això és el valor que té l'activitat científica. Si això ho trasladem al món real, estem en una societat amb moltes guerres, desgraciadament, estem en una societat on l'individualisme preval. La recerca no és individual, la recerca és col·laborar, és publicar en obert, si pot ser, tot el coneixement perquè tota la societat avança. Són valors que tenim i que hem d'intentar potenciar. Estem en un món on tot és immediat, una tesi doctoral no és immediata ni molt menys, on hi ha moltes
falses notícies, per tant, rigor, pensament crític. Per tant, apliqueu aquest mètode científic que heu estat desenvolupant i aprenent durant la vostra tesi doctoral a la resta de la vostra vida, perquè això us farà millor com a persones i ens farà tots millor com a societat, que és un aspecte molt important. A partir d'ara, o alguns ja ho esteu fent, fareu camins molt diferents. La formació al llarg de la vida sempre serà, per tant, heu acabat la tesi doctoral, però continuareu aprenent coses, això segur, i la vida us portarà per diferents camins. No us conec a tots, però de 3 que conec, doncs veig que estan fent camins molt diferents. Hi haurà persones que es quedaran a la universitat, hi haurà persones que estan fent recerca fora de la universitat, però que continuen al món de la recerca, pot ser aquí, pot ser a l'Imperial College, en As. Hi haurà persones que hauran creat la seva empresa, important, el coneixement no s'ha de quedar només al món científic, ha d'arribar a la societat. Hi haurà moltes persones que estareu treballant a la indústria. Per tant, sigui aquest camí que siga, que tots són molt interessants, us demano una cosa, una darrera cosa com a rector, que sigui quin que sigui aquest camí, doncs portiu la vostra universitat, la Rovira i Virgili, al vostre cor i que fàssiu d'ambaixadors i que estigueu aquí, estigueu a Londres, estigueu al Japó, estigueu a la Xina, estigueu a Sud-amèrica, estigueu on estigueu, parlieu bé de la universitat, de la vostra universitat i animeu a la gent a generar nou coneixement i animeu en aquest pensament crític a què feia referència abans a que puguem anar millorant la nostra societat, que al fi i al cap és el que ens mou com a bé públic que som de la universitat i el que ens mou a l'hora de generar nou coneixement. Moltes felicitats a tots i a totes, molta sort amb la vostra carrera professional. A vegades s'hi diu el futur és vostre. No, el present és vostre, aprofiteu-lo, milloreu-lo i esperem que ens puguem tornar a veure molt aviat a qualsevol lloc del món. Moltes gràcies i enhorabona. I ara, per concloure l'acte, hi ha una actuació musical. Els de la taula ens posarem a primera fila i sentirem la representació musical de l'An Papio Jiménez, guitarra del Conservatori de Vila-seca.
Doncs donem per finalitzat aquest acte. En tot cas, primer els graduats i graduades farem una foto de família aquí i la resta de familiars i resta de membres assistents per guanyar a la copa de cava que hi ha a la banda de detrás. Moltes gràcies i molt bona tarda.